Bona tarda. Per mi és un plaer poder presentar a la doctora Josefina Castro Fornieles, perquè la conec amb ella des de fa molts anys a l'Hospital Clínic i de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. I puc dir, faré un breu resum, molt resum, perquè seria impossible en 2 minuts resumir el seu currículum, però una mica uns trets de la seva trajectòria. Ella és la directora de l'Institut de Neurociències de l'Hospital Clínic de Barcelona, és catedràtica de psiquiatria de la Universitat de Barcelona, és coordinadora del programa de salut mental infantil i adolescent de la xarxa d'investigació en salut mental, investigadora principal del grup de psiquiatria i psicologia infantojuvenil de l'IDIBAPS, de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pissunyer. Té una amplíssima experiència investigadora, assistencial i docent en el camp de la psicopatologia, neuroimatge, cognició i genètica en nens i adolescents. És membre dels grups de recerca més importants, nacionals i internacionals, sobre aquesta àrea. Ha dirigit nombrosos projectes de recerca com a investigadora principal. És autora de més de 200 publicacions en factor d'impacte i les seves línies de recerca, com no podrien ser d'altra manera, dedicant-se a la psiquiatria infantil, són els trastorns de la conducta alimentària, les quals puc dir que és una pionera i una referent nacional i internacional, els trastorns psicòtics en nens i adolescents, i els seus estudis se centren sobretot en les bases genètiques i les característiques clíniques i cognitives i d'aquests trastorns, en la búsqueda i la recerca de marcadors del risc de desenvolupar aquests trastorns, així com el pronòstic i tractament tant farmacològic com psicològic. D'això suposo que anirà la xerrada que ens farà del discurs a dia d'avui. També és autora de numerosos llibres i capítols de llibres i ha participat en nombrosos comitès nacionals i internacionals de l'àrea de psiquiatria infantil. Fina, quan vulguis, és un honor i un plaer. Moltes gràcies, Teresa, per aquesta presentació tan maca. Bona tarda, benvolguts president, vicepresidenta, membres de l'IEC, i és un honor, evidentment, estar aquí avui fent aquest discurs i haver estat escollida com a membre d'aquesta institució. No puc menys que agrair tots els companys de viatge professionals que he tingut, els amics, a la família, sinó tot això que ha explicat la doctora Estrach hagués estat bastant impossible de fer. La meva carrera professional, com ja he dit, s'ha centrat en la psiquiatria. Després de sentir la presentació d'abans, jo no fa tant de temps que soc de membre de l'IEC, per això avui és el discurs de presentació, i he vist la gran varietat de temes que es presenten i puc entendre que sovint és difícil seguir segons quin tipus de conferències o de discursos, perquè són àrees que ens toquen una miqueta de lluny. I la psiquiatria en concret toca de lluny amb molts més professionals dels que ens semblem, encara que siguin de la medicina. Llavors, la meva àrea dintre de la psiquiatria és la infància i l'adolescència, i no puc deixar de dir que fa molt poc que aquesta especialitat dintre dels metges residents ha estat aprovada pel Ministeri de l'Estat espanyol, el Ministeri de Sanitat. És a dir, fins fa molt poc no hi havia cap resident de metge que pogués fer aquesta especialitat diferenciada de la d'adults, amb la qual cosa la formació era molt diferent en funció de qui et toqués en un moment donat assistencial. Ja està aprovat. En aquest moment només hi ha 20 residents a tot l'Estat espanyol que estiguin cursant l'especialitat de psiquiatria infantil i 3 a Catalunya, però aquest any, o sigui, això va ser l'any passat, però aquest any ja la convocatòria ja ha augmentat el nombre de places, amb la qual cosa realment ens felicitem molt. Com que entenc que l'àrea és una miqueta així, és una miqueta difícil, he volgut escollir aquest tema perquè és un estudi que es composa d'una sèrie de projectes que realment puc fer una mica el repàs de moltes de les coses que fem dintre del que és la psiquiatria i la psicologia infantil. Llavors, el tema és aquest: avaluació i seguiment de pacients amb esquizofrènia o trastorn bipolar, amb la seva detecció precoç i línies, i també explicaré una miqueta quines línies de futur pensem que són interessants. Primer faré una petita introducció per centrar la rellevància que té la salut mental per tots nosaltres, en realitat.
Després doncs, em concentraré una mica en aquest estudi que us he dit, explicaré una miqueta la cronologia, la metodologia i on les pinzellades d'alguns dels principals resultats que hem obtingut dintre del nostre grup i una miqueta doncs, amb aquest, el que us deia, de línies de futur. A tot això seria impossible de fer sense un grup. Vull dir, som molts els... Bueno, tant de bo fossin més, però bueno, som un nombre de persones de psiquiatres i psicòlegs i infermeria que ens dediquem a intentar investigar això i ja veureu que les col·laboracions són molt nombroses amb altres grups, si no seria bastant impossible de fer. Per centrar el tema, explicar que segons l'OMS, un 25% de persones, això sent molt una miqueta doncs, curosos, tindrà un trastorn mental al llarg de la seva vida. I en nens i adolescents, l'OMS diu un 14%, hi ha estudis que ja arriben que diuen que un 30%. Aquest mapa vol reflectir una mica les diferències que hi ha entre els països en funció dels estudis que hi ha, però això no és molt rellevant perquè, en el fons, que la majoria de països hauria de ser molt similar. Això pot sorprendre una mica quan ho expliquem, a vegades pensen tantes persones tenim que realment tenen un problema de salut mental. I això és una mica per culpa, aquesta sorpresa, és una mica per culpa... No es passa molt bé, no? Per culpa del que diríem estigma, no? Dintre de quan parlem en psiquiatria, que és l'estigma fa referència a una característica que ocasiona descrèdit, desvalorització. Té com un estereotip negatiu. I segons l'OMS, l'estigma per trastorn mental és un problema global i caldria molts més esforços per erradicar-lo. Si pensem en nosaltres mateixos o nostres familiars, poques vegades expliquem a la feina o si no són els amics més propers, si tenim una depressió, un trastorn d'ansietat i ja no diguem trastorns una miqueta més severs, o que anem al psiquiatre o que anem al psicòleg. Podem explicar altres coses, però això segurament no. I això explica una mica el per què sovint tots aquests trastorns queden molt amagats. És amb aquest, eh? Només... Sí. Per exemple, i s'han fet moltes campanyes per intentar solucionar això, aquesta és una d'elles que suposo com, perquè bueno, és una mica, a mi em va agradar molt quan es va fer, no? Que era intentar que persones que tenien un trastorn, doncs diguessin que tenien aquest trastorn. Això ha millorat una mica, eh? Hi ha alguns famosos que reconeixen i que fan llibres que han tingut trastorns d'ansietat o que tenen un trastorn bipolar, però costa molt, eh? Hi ha més persones que reconeixen que tenen altres trastorns que no un trastorn psiquiàtric. I això pot explicar una mica aquesta sorpresa que a vegades tenim quan expliquem als psiquiatres doncs, que l'epidemiologia ens diu que realment hi ha molt més trastorns dels que ens pensem. Per exemple, els més freqüents, no? Una mica, doncs, segons els diferents estudis, serien els trastorns d'ansietat, que més o menys molta part de la població els ha pogut tenir, la depressió, segons la gravetat, evidentment. Però aquí volia posar que trastorn bipolar i l'esquizofrènia no són doncs, trastorns que siguin molt estranys dintre de la població. Mireu com, a pesar de que són molt menors, perquè són trastorns mentals més greus que els altres, doncs segueixen sent prou prevalents. Però a sobre, si contem els anys de vida perduts en plenitud, sense discapacitat, o sigui que han anys perduts visquent en plena normalitat, veiem que són dels trastorns que més anys perduts produeixen, perquè es produeixen en unes edats bastant joves, és a dir, no són com una demència, que es produeixen molt més tard, i realment la interferència amb la vida quotidiana és important. I a més, produeixen elevats costos directes i indirectes. Tant els costos més directes serien doncs, en sanitaris purs i durs, els no sanitaris directes serien doncs, de cura, de treball social, d'altres tipus de recursos. I ja veiem aquí com no estan molt diferents de la demència. Per molt que ens sorprengui, la demència és molt greu, els estats d'Alzheimer i altres demències, però com que
acostumen a passar una mica més tard, doncs algunes de les despeses que ocasionen doncs, no són, poden ser més altes, sobretot amb baixes laborals i amb despeses indirectes, trastorns de salut mental com trastorns psicòtics, trastorns depressius i trastorns bipolars com els que una mica comentarem. L'altre aspecte important, que també doncs, segurament heu sentit no? als mitjans, és el suïcidi. El suïcidi és una de les principals causes de mort a nivell mundial. Amb edat juvenils és la segona causa de mort, perquè no tenen tant d'altres malalties físiques no? que acabin amb la seva vida. I amb els accidents de trànsit sempre estan una mica doncs, quin és el que és en un moment donat el més prevalent. Però és un problema greu que tenim a la nostra societat. Aquest mapa també reflexa els diferents països, però això només té que veure una mica també amb els estudis. Costa molt tenir dades fiables. Ara s'ha creat tot un observatori dels intents de suïcidi i del suïcidi, que costa molt tenir dades fiables, perquè sovint no es posa suïcidi quan hi ha una mort accidental, encara que se sospiti que ho sigui, i és un problema realment greu i al que la societat té que prestar molta més atenció. Per exemple, s'estima que el risc de suïcidi és molt més important en persones que tenen un trastorn mental com és previsible. No? I així, doncs, un trastorn depressiu doncs, té un risc més vegades més gran de tenir de morir per suïcidi, una esquizofrènia 13 vegades més, l'anorexia nerviosa 8 vegades més, trastorn bipolar 6 vegades més i un trastorn d'ansietat 3 vegades més. O sigui, de nou veiem aquests trastorns dels que avui també parlarem una mica que tenen molta relació amb intents de suïcidi i suïcidi consumat. L'esquizofrènia i el trastorn bipolar doncs hem dit que són dos dels trastorns mentals amb més taxa de suïcidi, amb més càrrega global per discapacitat i elevats costos directes i indirectes. O sigui, val molt la pena esmerçar esforços en estudiar-los. Perquè, per tenir una miqueta d'idea, l'esquizofrènia es caracteritza per episodis d'idees delirants, al·lucinacions, desorganització de la conducta o conducta catatònica, símptomes d'apatia i agúlia, no? Són quadres realment doncs, que reverteixen gravetat i molt, d'alguna manera, doncs, dels més greus que pot haver dintre de la psiquiatria. I el trastorn bipolar és un trastorn que es caracteritza per canvis de l'estat d'ànim. Poden alternar trastorns depressius amb trastorns maníacs, que el trastorn maníac es caracteritza per idees de grandiositat, que poden arribar a ser delirants, pensament molt ràpid, distractibilitat, disminució de les hores de son, parlar molt ràpid, increment d'activitat... És a dir, tot unes característiques que fa que aquella persona també es veu clarament que no està funcionant correctament. O sigui, que tots dos trastorns seria dels més greus que tenim en aquest moment dintre de la psiquiatria. A més, aquests trastorns tenen una elevada heretabilitat. Això s'ha estudiat molt, hi ha molts estudis, a vegades abans eren molt més antics, que només eren estudis de família, progressivament s'han anat fent estudis més seriosos, no? Però realment un dels predictors més importants perquè pensar en un nen adolescent pugui arribar a tenir un trastorn d'aquest tipus és que tingui familiars amb aquest tipus de trastorns. O sigui que, sí, el que passa és que és una herència de tipus poligènica, que realment no podem dir aquest és el gen que fa que la persona tingui un trastorn, però sí que té molta tendència a heredar-se dintre de les famílies. Per això, els fills de pacients amb aquest tipus de trastorns es consideren població de risc, tant per aquestes patologies com per altres, com després veurem. I a més, aquests dos trastorns a vegades sovint presenten símptomes comuns. Per exemple, una esquizofrènia pot tenir símptomes depressius, un trastorn bipolar pot tenir idees delirants, i això unit a que, segons molts estudis, alguns aspectes genètics són similars, alguns aspectes d'imatge també, doncs fa que sigui important estudiar aquesta població de risc, que són els fills d'aquests pacients, d'una forma conjunta. Si això li unim al fet que la infància i l'adolescència és un període de canvi molt important, tant de tipus psicosocial com biològic, que els trastorns mentals en la infància poden tenir una gran repercussió a la vida adulta, això hi ha també molts estudis que així ho demostren, i que també es demostra que la intervenció precoç en qualsevol trastorn és
el que es relaciona amb el millor pronòstic, doncs fa que sigui molt important que estudiar tota aquesta població d'alt risc. Per això nosaltres ens vam voler centrar en fer aquest estudi ja fa molts anys, i ara veurem una mica els resultats. Llavors ara explicaré una miqueta doncs, la cronologia en el temps que hem fet, alguna part de la metodologia i alguns resultats una mica més rellevants que hem anat obtenint tant a nivell clínic, o sigui, quins trastorns mentals tenen aquests pacients, neurocognitius, de neuroimatge i de genètica. Això seria una miqueta la cronologia d'aquest gran projecte, diguem, d'aquest estudi que es composa de diferents subprojectes que van començar el 2007 amb un finançament que vam poder obtenir i hem tingut la sort d'anar progressivament aconseguint finançament. Sabem lo difícil que és i aquí abans també s'ha comentat, no?, la dificultat que hi ha per sovint per obtenir recerca, fons per la recerca. Però vam aconseguir, com veieu aquí, doncs del Carlos III, del projecte dels FIS, de la Marató de TV3, després de la convocatòria Peris, de la fundació privada ja Alicia Koplowitz, finalment un projecte europeu que també va actualment en marxa, que tenim en molts països de la Unió Europea, i també ha permès doncs, unir-nos a consorcis internacionals com el projecte Enigma, que és un projecte internacional que el que fa és, sobretot amb neuroimatge, unir mostres de diferents cohorts com aquesta nostra, no?, per poder tenir resultats més fiables, i també amb un consorci internacional també a nivell de genètica. Quins criteris d'inclusió vam fer per aquests estudis? Nens i adolescents de dos sexes, entre 6 i 17 anys, per poder entrar, tenien que ser encara doncs, menors d'edat, però un pare i una mare diagnosticat d'esquizofrènia o de trastorn bipolar. I els controls eren nens de la mateixa edat, nens i adolescents, però que cap progenitor ni familiar de primer grau i segon grau, passa que això a vegades és més difícil d'estar segurs, però bueno, en principi primer grau sí que ho aconseguíem tenir-ho bastant clar, amb un diagnòstic d'esquizofrènia o trastorn bipolar. En aquest moment ja comptem amb una mostra de 358 nens i adolescents, amb uns de fills d'esquizofrènia, fills de trastorn bipolar i controls. Què hem pogut fer al llarg dels anys amb aquests diferents temps en què ens han donat els projectes? Doncs va haver una avaluació al primer moment i després hem pogut fer un seguiment als 2 anys, als 4 anys, als 8 anys, i en aquest moment estem fent el seguiment als 10 i a 12 anys. Això alguns altres grups a nivell internacional ho han pogut fer, però molt pocs. En principi hi ha uns 3 grups a nivell internacional que estan recollint una mostra de fills de pacients i que els hagin pogut seguir al llarg del temps. Això es presenta gran dificultat i realment necessites força ajuda, no?, per poder-ho fer. I l'exploració que els hi fem és doncs, a nivell clínic, no?, amb entrevistes estructurades per determinar si tenen ja aquests nens algun tipus de problema de salut mental, consum de tòxics, funcionament psicosocial, quins esdeveniments socials vitals van tenint, perquè clar, també amb això pot haver diferències. A nivell de neurocognició mirem doncs, la intel·ligència, la memòria, l'atenció, la memòria de treball, funcions executives, fem una avaluació bastant extensa. Fem també ressonància magnètica cerebral amb diferents modalitats i també tenim mostra d'ADN de fills com de pares, els que accepten col·laborar també en aquesta part del projecte. Evidentment, tot això és doncs, amb els seus corresponents consentiments informats, i a vegades doncs, per la genètica pot costar una mica més que deixin, no? Però podem fer amb sang o saliva, també vam poder comprovar que amb saliva, tot i que no s'obtenia una mostra tan bona, doncs també era útil, sobretot amb nens i que a vegades doncs, tenen por a les agulles i que pot ser més difícil, doncs també tenia molta utilitat. Algú ens pregunta a vegades si això doncs, no és estigmatitzar una mica els nens, perquè no, doncs, ja es diu sí, que potser doncs, els seus pares
que ells tinguin un trastorn, ells també el poden tenir, o els pares poden no voler col·laborar. I la nostra experiència és que més aviat, com que els pares ja estan preocupats de quina repercussió pot tenir el que els hi passa amb els seus fills, realment és el contrari, no? Que així és una demanda i els nostres companys de psiquiatria d'adults que tenen, que veuen els pares, ens demanen sovint que per favor que puguem atendre aquests nens, perquè no, perquè alguns sí que ja tenen algun problema, perquè en veurem, que bastants d'ells, però molts encara no, però és igual, els pares estan realment preocupats i la col·laboració en general en aquest estudi és bona. Què vam trobar a nivell basal? No? Quan vam la primera mostra, no? No en el seguiment, sinó quan els vam observar transversalment, sí que ja vam veure que els trastorns mentals eren més prevalents. Quan diem trastorn mental no volem dir encara en absolut un trastorn mental greu o un trastorn mental doncs, com l'esquizofrenia o el trastorn bipolar. Alguns després veurem que ho poden fer. Però el que sí que ja trobem és més trastorns de l'estat d'ànim, sobretot en els fills de pacients amb trastorn bipolar, i més trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, el TDAH, amb fills de pacients amb esquizofrènia. Hi ha altres trastorns també, però aquests serien els que més ens destaquen i per això us els destaco aquí. Això, en principi, aquesta part més transversal, hi ha altres estudis a nivell internacional que també ho troben. Vull dir que això també ens dona més seguretat que el que trobem va amb la línia que volem. I sí que a nivell internacional es troba això, no? Que els fills de pacients amb trastorn bipolar tenen més trastorn de l'estat d'ànim comparativament amb controls, és a dir, fills de persones que no tenen cap trastorn mental d'aquest tipus, i que els fills de pacients amb esquizofrènia tenen amb més freqüència trastorn per dèficit d'atenció i problemes de conducta. Quan vam estudiar, que ja tenim dades a 2 anys i a 4 anys, que ja les hem pogut analitzar i ara ja estem una mica escrivint l'article en preparació, per tant, vam fer ja un primer de 2 anys i ara estem fent el de 4 anys, sí que vam veure que l'increment, a més, no és que tinguéssim més d'entrada, sinó que l'increment també anava sent superior amb els casos de fills de pacients amb aquest tipus de trastorn. I un altre aspecte molt interessant que ja hem començat a analitzar, perquè també és una pregunta que tothom es pot fer, no? És només genètic o és que realment en estar en un mitjà social, no? que els pares tenen un problema, aquests nens és normal que també tinguin més problemes tant de conducta o d'estat d'ànim? Doncs sí que hem començat a veure en aquest estudi longitudinal a 4 anys que les característiques dels pares que menys s'associen a trastorns són que tinguin un bon funcionament psicosocial, o sigui que els pares, a pesar de tenir un trastorn, tinguin un bon funcionament psicosocial, i l'estatus socioeconòmic alt. L'estatus socioeconòmic surt sempre en tots els estudis que fem en psiquiatria, també en altres patologies, però en psiquiatria especialment, com a doncs, un factor de risc per presentar diferents tipus de problemes. No? I aquí, en aquest estudi, realment també ho vam poder comprovar. I això ens dona una miqueta una línia de que són coses que potser es podrien fer preventivament si hi haguessin mitjans per fer-ho. I ja a 8 anys, que encara no tenim tota la mostra analitzada i totes les dades, però sí que ja tenim una idea, que ja hem comprovat que en els fills de pacient amb esquizofrènia ja ens han aparegut alguns casos de trastorn psicòtic, que encara no li podem posar poder tot el diagnòstic d'esquizofrènia, però sí de trastorn psicòtic, i en els casos de trastorn bipolar sí que ja ens ha aparegut un 3,6% de fills que ja han presentat un trastorn bipolar. I en canvi, en els casos dels controls, cap cas ha desenvolupat aquest trastorn. És a dir, que als 8 anys sí que els fills de pacients amb patologia tenen més risc de presentar aquestes patologies, a part d'aquelles altres que havíem dit més prèviament. En els estudis ja de neurocognició, és a dir, realment quan es fan tests neuropsicològics per veure com funciona la memòria, l'atenció, que serien més fins per veure si ja hi ha algun tipus de problema, ja vam trobar que els fills de pacients amb esquizofrènia i amb trastorn bipolar tenen més dificultats neurocognitives, més pronunciades amb els fills de pacients amb esquizofrènia que amb els fills de pacients amb trastorn bipolar, i a vegades amb unes àrees una mica diferents, però que sí que es demostrava que
hi havia ja una dificultat i, a més, era una mica superior en el cas dels fills de pacients amb esquizofrènia que en els fills de pacients amb trastorn bipolar. I això, no sé per què no apareix, sí. I això també amb estudis, de nou, amb estudis internacionals, també una mica van amb la mateixa línia, és a dir, que sí que ja detectaven aquest tipus de problemes, amb la qual podria ser també una forma de detectar, abans de que aparegués clínica, doncs, que són nens que presenten algunes dificultats. A nivell longitudinal, també amb estudis nostres, el que vam veure és que els trastorns amb els fills de pacients amb esquizofrènia, aquestes dificultats es mantenien amb el temps, o sigui, era difícil de revertir-les, i en canvi en els fills de trastorn, amb fills de pacients amb trastorn bipolar tendien a millorar amb el temps. De nou demostrant una mica més de gravetat d'aquestes alteracions amb el cas dels fills de pacients amb esquizofrènia. I ja a nivell de neuroimatge, ja també vam poder veure que els fills de pacients amb esquizofrènia tenien menys volum de substància gris que els controls i que els pacients amb trastorn bipolar. Que tenien ja a nivell fins i tot de neuroimatge algunes dificultats, o sigui, algunes alteracions diferents dels subjectes control. I que en aquest cas, en aquesta mostra tant que eren tan encara jovenets, els fills de pacients amb trastorn bipolar no van aconseguir trobar aquestes diferències. En altres estudis també força recents a nivell internacional, sí que també es va poder demostrar això. És a dir, que en vermell veieu els que el volum total intracranial amb fills de pacients amb esquizofrènia i es veu que sí que està més baix i a més va sortir de forma significativa que els fills de pacients control i que els fills de pacients amb trastorn bipolar, demostrant una altra vegada que serien subjectes d'alt risc. En l'estudi nostre, que vam fer seguiment, com dic, hi ha pocs estudis internacionals que puguin fer seguiment, no? Sí que vam comprovar que els nens i adolescents que sí que demostraven símptomes psicòtics a posteriori eren els que ja trobàvem que hi havia una superfície cortical total i un volum de substància gris menor. De nou indicant que podria ser una senyal de pronòstic, no? O sigui, tota la feina que fem és intentar trobar senyals de pronòstic que ens ajudin a veure que sí que són nens d'alt risc i en els quals hauríem d'actuar preventivament abans que presentessin un trastorn. Això ens va permetre també, amb aquesta nostra mostra, col·laborar, com us deia, amb estudis més internacionals, i aquest és un dels projectes Enigma, que el projecte Enigma intenta agrupar imatge, neuroimatge, ressonància magnètica cerebral de diferents grups, no? Amb la qual cosa doncs, a vegades es perd algunes característiques clíniques més fines, però sí que aconsegueixen unir una mostra molt gran. I en aquesta publicació amb la qual nosaltres col·laborem, van fer un anàlisi de 1.230 familiars de primer grau amb pacients amb esquizofrènia, 852 de primer grau de trastorn bipolar i quasi 2.250 de controls, no? Provenients de 34 cohorts de nivell internacional. I aquí, de nou, van poder demostrar que els familiars de pacients amb esquizofrènia tenien un menor volum de substància gris i menor gruix cortical que els altres subjectes. O sigui que no només que nosaltres ho trobem amb el nostre grup i altres grups amb els seus estudis, sinó que quan agrupes i tens una mostra molt gran, això es torna a demostrar i això dona més confiança també a les dades que anem obtenint. A nivell de genètica, ja nosaltres ja fa temps ja vam aconseguir començar a publicar que hi teníem que hi havia diferències, no? I que vam trobar dos polimorfismes que sortien amb més freqüència amb els fills de pacients amb esquizofrènia i trastorn bipolar que en els controls, i llavors això també doncs, ajuda a pensar que realment aquests nens a nivell genètic algun dia podrem trobar algunes característiques més que ens ajudin a pensar qui té més risc de tenir aquestes patologies. I també el fet d'aconseguir aquestes mostres també ens va ajudar a col·laborar a nivell internacional
Llavors, col·laborem amb el Psychiatry Genetic Consortium, que també vam aconseguir fer una publicació l'any passat amb aquest grup tan gran amb el que col·laborem, i aquí van combinar 8 cohorts a nivell internacional amb 1.339 fills de pacients amb trastorns psicòtics o de l'estat d'ànim. L'estat d'ànim seria... Van voler agrupar no només bipolar, sinó també trastorns depressius, perquè sovint un trastorn depressiu pot acabar sent un trastorn bipolar, és a dir, que la barreja entre aquests dos trastorns a vegades és important. Llavors, s'analitzen els polygenic risk scores, que són uns scores que s'han trobat amb unes mostres molt grans de pacients d'esquizofrènia i trastorn bipolar. Llavors, es mira si aquests nens tenen d'aquests factors genètics que s'han trobat en mostres molt grans de pacients ja adults, no? I sí que es va trobar que els polygenic risk scores d'esquizofrènia, depressió i trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat s'associaven més al debut d'un trastorn psicòtic o d'estat d'ànim en aquesta mostra. O sigui que realment amb fills de pacients el fet de tenir aquest tipus de marcador genètic sí que s'associava que posteriorment acabessin fent un trastorn d'aquest tipus. Això a nosaltres, aquestes col·laboracions internacionals, realment ens ajuden moltíssim, perquè així fa que, sabeu que en genètica, si no aconsegueixes mostres molt grans, doncs és molt difícil arribar a resultats una mica fiables, i això doncs, ajuda molt a compartir, no?, amb altres equips, doncs, quines són les nostres troballes. Llavors, què podem fer per ajudar amb tot això, no? Vull dir, podríem dir, bueno, doncs què feu, no? A part d'analitzar i seguir, no?, seguir aquests nens i veure qui té més risc. Doncs també, bueno, haig de dir que tots els nens que col·laboren als nostres estudis se'ls fa un informe als pares, tant de clínica com de les dificultats neurocognitives. Si veiem que hi ha alguna realment una miqueta que preocupa els pares o a nosaltres, doncs els derivem. Tots ells no se'ls podem quedar nosaltres per tractar-los, però que sí que els ajudem molt a veure on poden rebre un tractament adequat. O sigui que també hem de dir que la col·laboració també en el seguiment d'aquestes famílies també és perquè intentem molt cuidar-les molt i explicar-los molt i donar-los informes de tot allò que trobem, no? Però també vam dir, bueno, doncs també hem de mirar d'intervenir en alguna manera per a veure si aconseguim prevenir algunes coses d'aquests nens del risc. I hi ha un concepte que es diu reserva cognitiva, que alguns de vosaltres segurament ja heu sentit parlat, que és la capacitat del cervell per afrontar un cop ve després un dany neurològic, no? Llavors això va sortir molt en el camp de les demències, perquè es va observar que pacients amb el similar grau neurològic per culpa de la seva demència, del seu Alzheimer, per exemple, presentaven clínica evident abans o més tard, no? I això es va associar molt a un concepte que és reserva cognitiva, que és fins a quin grau ha arribat aquella persona tant a nivell una mica, diguem, intel·lectual, d'interessos, de llegir, de tenir una professió doncs, més, no?, que el cervell està més estimulat, amb la qual cosa aconsegueix durant més temps mantenir una vida que no, clínicament no es veu tant que hi hagi símptomes de demència. Aquest concepte va sortir d'aquest camp. Però llavors va ser molt estudiat en psiquiatria també, bueno, perdó, ara, seguint amb la reserva cognitiva, què agrupa? Doncs nivell educatiu, nivell ocupacional, activitats d'oci, a part de la intel·ligència de base. Tot això és el que feia que aquests pacients que després desenvoluparien una demència triguessin més a que fos evident. ¿Vale? Llavors això, vam veure que hi havia algunes coses d'aquestes, sobretot doncs, el nivell educatiu, el nivell ocupacional, les activitats d'oci, que amb aquests nens nosaltres podíem intentar estimular de cara a que tinguessin una mica més d'eines per prevenir quan vinguessin les dificultats. I nosaltres sí que vam veure que en els nostres... en mostres psiquiàtriques sí que és veritat que això també s'ha demostrat, igual que en el camp de la demència, que quan els pacients tenen més reserva cognitiva, com aquesta que us dic, no?, d'activitats intel·lectuals i d'oci, doncs els símptomes que després presenten tenen menys severitat, el funcionament psicosocial és millor, el rendiment neurocognitiu és millor. És a dir, que amb el mateix trastorn, les evidències clíniques doncs, són menors, o sigui que es preserva una mica més tot el seu funcionament. I en fills de pacients
també ho vam comprovar i vam veure que els fills que tenien, els fills d'esquizofrènia tenien menys reserva, aconseguien menys reserva cognitiva, perquè ja tenien tots aquests problemes que hem explicat abans, i que a més aquesta menys reserva cognitiva s'associava a major reserva cognitiva, perdó, s'associava que tinguessin menys trastorn, com a mínim evident, amb totes aquestes proves que us he dit. Bueno, doncs també vam veure que aquesta major reserva cognitiva amb aquests nens s'associava a que el seu funcionament psicosocial a la seva vida quotidiana fos millor. I llavors vam pensar, bueno, doncs anem a veure d'aquesta recerca que fem, no? que a vegades doncs, pot ser una mica freda, perquè, com dic, tot i que enviem els nens, no? a un tractament adequat o a veure què es pot fer, vam a veure si comprovem que fem grups per incrementar aquesta reserva cognitiva, aquestes variables que protegeixen el nen, aconseguim alguna millora. I vam començar aquest estudi, que és grups per incrementar les variables relacionades amb la reserva cognitiva, i vam dividir els nens en un grup experimental que se'ls feia això i un grup control que no se'ls feia. I es va fer una avaluació als 3 mesos i una altra als 9 mesos. De moment només tenim troballes preliminars, estem encara acabant d'acabar els grups i acabant d'analitzar la mostra, però ja tenim un número que era una mica ja a prop del que volem arribar a aconseguir dintre d'aquest estudi, i ja vam començar a comprovar que en el grup d'intervenció, amb el grup que sí que es fa això, que és un tractament psicològic, un tractament gens, diguem-ne, que crea dificultats ni en els pares ni en els nens per fer-lo, ja els hi disminuïa els símptomes depressius i el seu funcionament psicosocial millorava. És a dir, que els mateixos nens, amb uns fent-los això i altres sense fer-los-hi, aconseguíem ja que tinguessin unes millores en el seu funcionament. Això és una mica, pensem que pot ser una mica protector. El fet de millorar-los tot això farà que en el moment en què si tenen algun problema estiguin millor preparats per afrontar-lo. Llavors, en aquest moment, quines coses estem fent, no? Per una banda, estem, amb aquest estudi que us dic, finalitzant, mirant els resultats preliminars d'intervenció psicològica per potenciar aquesta reserva cognitiva, aquest concepte que us he dit que a vegades costa una mica d'entendre, però que per nosaltres és molt important, la preparació neurocognitiva, intel·lectual, per afrontar el dany neurològic que pot venir després. Estem fent estudis d'interacció gent i ambient, que una mica aquella mostra que jo us deia, no? que en unes famílies on els pares tenen més funcionament psicosocial i més nivell social, doncs sembla que l'afectació pot ser menor. O sigui que per nosaltres és molt important comprovar quins aspectes de l'entorn poden ajudar en una part que és més genètica, que segurament és més difícil, com a mínim de moment, que puguem intervenir. Després, els estem continuant seguint. Aquest estudi és un estudi viu, continuem reclutant casos i continuem seguint-los al llarg del temps, i en aquests estudis de seguiment estem incloent l'epigenètica, que ja sé que és un concepte que els membres més de la secció de Biologia a vegades dubten una mica, no? però per nosaltres és allò que pensem que tots els aspectes més de l'entorn poden determinar que uns gens determinats s'expressin o no s'expressin. O sigui, amb tot això que de l'entorn puguem ajudar, doncs hem d'intentar ajudar perquè tota la part més determinista, no?, de la genètica, doncs no s'expressi. I estem, aquests estudis estan en curs, i a més estem col·laborant amb aquest estudi de transmissió intergeneracional, que és un estudi europeu amb molts diferents països, en els quals no només estudia els nens a nivell de neuroimatge, sinó també els seus pares, per veure encara més, aprofundir més en aquesta transmissió, no? O sigui, quins són els factors més importants d'aquesta transmissió. I això serien una mica els que en aquests moments tenim actius dintre de aquesta cronologia que va començar el 2007 i que esperem que encara sigui viva durant molt de temps i que, bueno, ens omple una miqueta d'orgull el grup, perquè, bueno, doncs estem col·locats dintre dels grups internacionals que estan aconseguint fer seguiment d'aquest nen d'alt risc. De cara al futur, quines coses pensem que són importants? Doncs, per una banda,
aprofundir en aquests factors de pronòstic, aquests marcadors de pronòstic, tot això que hem vist de que a nivell de neuroimatge, a nivell de neurocognició, a nivell de clínica, que encara no és ni esquizofrenia ni trastorn bipolar, quins aspectes amb un nen ens poden dir cuida, compta amb aquest nen que després pot realment desenvolupar un trastorn psicòtic. Per què? Per fer un seguiment encara més estret, per poder actuar, primera, preventivament, com hem dit, i també per a la primera aparició de símptomes també poder actuar, perquè amb això, amb molts estudis en medicina, però ara em centraré en la psiquiatria, l'actuació precoç és la que millor pot prevenir les complicacions a posteriori. Després estem, com heu vist, intentant també, a part d'aquesta que hem fet, noves formes d'abordatge psicològic preventiu. Estem pensant si ara, per exemple, doncs un nou projecte amb intel·ligència artificial, amb realitat virtual, per veure si tots aquests grups que fem encara poden ser més realistes i més reals i poden incrementar la seva eficàcia. I a més, trobar aquells factors de resiliència que haurien de potenciar. Això de la resiliència és un concepte que també ara està una mica molt de moda, no? per intentar doncs, fer perquè els nens, nostres nens i adolescents siguin resilients a diferents problemàtiques, com pugui ser els trastorns de l'alimentació, com pugui ser la depressió, i en aquest cas també doncs, els trastorns, com hem dit, d'esquizofrènia o trastorn bipolar o altres. Llavors, els factors de resiliència és tot allò que el nen li fa tenir més introspecció, pensar, entendre's millor, entendre millor l'entorn, per precisament prevenir algunes de les coses que si no doncs, acabaran tenint. No? Llavors, això és una altra línia de futur que nosaltres estem intentant començar. O sigui, seria una mica la nostra idea, no només seguir-los i determinar quins són els factors de risc, sinó ja poder intervenir, com hem començat a fer, per potenciar tot allò que pensem que pot prevenir. El fet de que apareguin aquests trastorns que són greus, si apareixen siguin menys greus i a més atendre'ls més precoçment. Llavors, una miqueta com a conclusió, us diria que els fills de pacients amb esquizofrènia i trastorn bipolar mostren una prevalença més elevada de trastorns mentals, en general, entenem com a trastorn mental tot, menys greu i més greu, més dificultats neurocognitives i alteracions a nivell genètic i d'estructura cerebral que els controls, que aquestes dificultats són indicadors que podrien identificar subjectes amb un risc incrementat de patir un trastorn mental, que la identificació d'aquests nens i adolescents del risc és clau per poder realitzar una intervenció precoç en els casos on sigui adient, millorant aquesta forma el pronòstic. Aquesta intervenció, com dic, de moment només està centrada en un aspecte molt psicològic, però qui diu si en un futur, coneixent encara més, podrien haver altres tipus d'intervenció. I hi ha un agraïment molt gran a totes les institucions que han col·laborat en el finançament, que com heu vist són moltes i que sense elles hagués estat molt impossible fer tot això que us he explicat. Els companys de psiquiatria i psicologia, tant infantojuvenil com els d'adults, que són els que a la unitat d'esquizofrènia i a la unitat de trastorn bipolar de l'Hospital Clínic ens han ajudat molt no?, a aconseguir poder fer tot això, perquè ells ens col·laboren per identificar els pacients i poder remetre'ns doncs, als nens que nosaltres estudiem, i a totes les famílies que han col·laborat al nostre projecte d'una forma molt altruista. Pensem que ells tenen una alta motivació, però també per ells és dificultós portar els nens i fer alguns estudis que alguns s'allarguen bastant en el temps i que col·laboren d'una forma doncs, molt, molt especial i que a vegades doncs, no els agraïm prou tot el que col·laboren amb nosaltres. I moltes gràcies, això és el que us havia d'explicar i espero que hagi estat prou entenedor, entenent que és un tema una mica doncs, complicat per segons quin foro. Moltes gràcies. Complicat però important, bueno, sobretot per algunes famílies. Per transmès la rellevància que té aquest tema. Per alguns pacients. Tenim uns minutets, sí, tenim alguns minutets per discutir, doctora Marracé. Moltes gràcies per la presentació, molt interessant. He après moltes coses. Jo estava interessada en saber aquestes intervencions que es fan. Tinc quatre preguntes. Una, les intervencions que es fan, com es pot assegurar que no vagin en contra teva? És a dir, imagina't una intervenció de tipus social i tal, que aquesta persona es trobi amb una persona tòxica o el que sigui i que faci un efecte contrari a el que... Com es controla això? La segona
és aquest tipus de persones que, o que tenen aquesta herència, tenen més probabilitat de ser víctimes de bullying i això agreuja el problema. La tercera és, l'herència està lligada al sexe, en aquest cas, o s'ha fet estudis de dona i home i si és més. I la quarta... Déu-n'hi-do, m'apuntaré. Si hi ha casos o estan documentats que hi ha aquest trastorn sense tindre aquesta càrrega genètica per factors ambientals. Clar, sí, sí. A veure, la primera, respecte a si actuar és contraproduent una mica, no? Pregunta si actua... La primera, si... En... Clar, aquesta podria ser una preocupació, dir aquests nens que estan una mica tan tranquils, no? Els portem aquí, els intentem fer això... Primera, és voluntari. Segona, clar, això es controla, perquè com que es fan proves abans i després, precisament el que hem trobat és que els que fan el grup aquest actiu, o sigui, els que estan fent aquesta intervenció que fem, que és... tothom veuria que són coses realment... En el fons, se'ls hauria de fer tots els nens, que no, passa que no arribem. I a les escoles, algunes de les coses que nosaltres diem, algunes escoles ho intenten fer, com tot això de potenciar factors de resiliència o totes aquestes coses que diem no són coses molt... No estem donant un fàrmac ni estem fent una cosa molt, molt, molt estranya, eh? Però a sobre nosaltres ho comprovem, perquè tu podries dir en una escola, a vegades diuen doncs fem un programa de prevenció de tal cosa. I jo m'he trobat que, per exemple, doncs intentant una nena que va començar una anorexia nerviosa arrel de que en el seu col·legi s'havia fet una classe, una cosa preventiva, posant una pel·lícula una nena que feia una anorexia nerviosa i ella va dir, bueno, doncs, si ella pot, jo també, per exemple, no? Perquè jo també em vull aprimar. És a dir, que sí que a vegades amb les intervencions has de ser curós i pensar quines poden produir, per això la teva pregunta té molt de sentit. Nosaltres, precisament, com que els avaluem abans i després, sí que tenim clar que mal no fa i en tot cas anàvem a comprovar si feia bé. Si haguéssim comprovat que en els que els fèiem el grup d'intervenció estaven igual o pitjor, diríem, això millor no fer-ho, eh? Per això es fan els estudis, a vegades et pots arriscar una mica, però en principi les coses que es fan no pensem, perquè a més hi ha altres estudis a nivell internacional que diuen que són coses, en realitat, per fer-les en el jovent serien bones de fer-les amb més persones. Eh? Però nosaltres a sobre ho comprovem, vull dir que això és la primera pregunta. La segona sí que no sé quina era, perquè no me l'he apuntat. Tinguin bullying. Segur. O sigui, no només aquests, eh? Tots els nens que tingui o adolescents que tingui alguna cosa que els faci una mica diferent, és igual si té una mica de símptomes d'autisme, per exemple, que és un nen una mica especial, o és un nen amb sobrepès, o és un nen molt introvertit, o és un, no? O és un nen, clar, tenen més, poden, o sigui, qualsevol persona pot tenir bullying, però si a sobre tens algun tipus de problema que et fa una miqueta diferent els companys encara més, i això és així. El bullying en general és un factor de risc molt important i precisament és un dels que el bullying, vull dir, l'acoso escolar, no? Això, això és una cosa que bueno, hem de tenir, tot, sempre ha passat, o sigui, a totes les escoles, però ara sobretot amb les xarxes socials és un fenomen que ens preocupa moltíssim a tots els que ens dediquem a nens i adolescents, perquè ja no és un bullying petit d'un dia al col·le, sinó que a sobre pot ser a nivell de les xarxes, pot ser molt generalitzat i és molt difícil després d'esborrar. I sí, la teva pregunta és no només aquests nens, aquests trastorns que ara hem explicat i que tenen un TDAH o tenen un trastorn depressiu o tenen un trastorn d'ansietat, qualsevol trastorn que tu estudis amb nens i adolescents amb nivell de psiquiatria o psicologia i que tenen més risc, clar, i a més tenen menys eines per defensar-se quan comença aquest bullying. I aquest bullying, en aquests o en altres nens que no tinguin això, és un factor de risc molt greu. O sigui, és de les coses que les escoles s'estan posant una mica, no? Ja fa un temps, no? Una mica a les piles per intentar evitar-ho i costa molt, eh? Costa molt d'evitar perquè no tot és davant del professor, no tot és davant dels pares, no tot és en horari escolar que es pot controlar i és una xacra que tenim. Sí, sí, això també és veritat. Sexe. I la? Sí, el sexe. No, a veure, hi ha malalties que són més freqüents amb un sexe que amb un altre. Per exemple, el TDAH, segons els estudis, és més freqüent amb homes que amb dones, amb nois que amb noies. Però també això a vegades s'ha de corregir una mica perquè l'expressió del TDAH amb noies és més de tipus inatent que no tan mogut.
I llavors a vegades estan infradiagnosticades. Vull dir que això s'està corregint una mica, igual que passava doncs, amb l'infart, no? que l'expressió és una mica diferent i a vegades és més greu el de les dones, però no s'expressa igual i no reconeixia urgències. Doncs amb això passa una mica igual, però també és veritat que sí, que hi ha aquests trastorns, hi ha diferències en homes i dones. En el cas de fills, de nens i nenes encara no ho sabem, o sigui, nosaltres ho trobem igual de moment, aquests trastorns que trobem. I en els pares és una cosa que ens falta fer i que no m'heu preguntat, però ja us ho dic jo, que és si és diferent que sigui el pare o la mare l'afecta. O sigui, si qui té una esquizofrenia és la mare o és el pare, bueno, encara ens falta, la mostra no és prou gran, però acabar de veure si això realment és un factor important. També per el doble paper que hi ha a la criança, no? No només pel tema genètic, sinó perquè si és una mare que té un trastorn mental greu, probablement, tal com tenim la societat en aquest moment, que s'encarrega més la mare, doncs a lo millor és més, no? I llavors això també tenim un petit estudi en el que sí que vam veure que hi havia més problemes amb el nen si el copare, o sigui, el pare que no era l'afecte, no funcionava bé. O sigui, no és el mateix que una persona tingui un trastorn bipolar i la seva parella sigui una persona que tira tot endavant i que a lo millor protegeix molt els nens i no es nota molt, que si no. Que si és una persona que també no funciona massa bé i encara que no tingui aquell trastorn, tampoc funciona massa bé. Tots aquests anàlisis, tenim petites mostres de que és així, però encara que no tenim, encara que sembli una mostra una miqueta gran, fan falta més, encara més. Per això es fa tot això, aquest estudi d'ara a nivell europeu, podrem tenir una mostra molt més gran i podrem veure fins a quin punt aquestes coses són més importants, no? Més, o sigui, això que dius del sexe. Es corregeixen els efectes culturals, també, no? Bueno, clar, però encara no s'han corregit tant, eh? Ja. Ah, bueno, a nivells de països, sí, clar. Però, bueno, els països del nord, sovint, la mare és la que s'ocupa més, de les criatures. Vull dir que de seguida s'agafen temps parcial, o sigui que això ja ho veurem. Però sí, l'aspecte més cultural, degut a que hi ha diferents països, també es poden corregir, sí. Però respecte a si és el mare o la pare l'efecte, és un tema que encara està molt pendent de comprovar la fe. I m'has fet una quarta pregunta. Si hi ha casos documentats en què sense tindre la càrrega genètica. Clar, evidentment. O sigui, nosaltres ara estem parlant d'uns trastorns que són, realment sí que tenen una base genètica, però sobretot la depressió, trastorn d'ansietat, tots aquests poden perfectament tenir-los els nens i les nenes i els adolescents sense que tenir un pare amb aquests trastorns, això és evident, eh? O sigui, això no... El que passa és que hi ha més, perquè és com que comparem amb controls que no tenen un trastorn d'aquest tipus els pares, però els pares sí que tenen altres, eh? Això no ho excluem. Si el pare també un trastorn d'ansietat, nosaltres això, perquè és la població general, si a mi té el 25% ho podem tenir, doncs estan tots aquí. Només es comparen amb nens que els seus pares no tenen aquests trastorns, esquizofrènia i trastorn bipolar. I es veu que la prevalença és major, però mira que he posat que sí que hi ha una prevalença amb nens i nenes que els seus pares no tenen aquests trastorns. O sigui, sí, això no és... No, ni és una sentència ni és una exclusivitat, però sí que tenen... Quan diem factor de risc, volem dir que són nens que els hem de tenir una cura especial perquè tenen més risc. No només segurament perquè estan en una família, amb un pare o una mare que tenen un problema, sinó que també a nivell genètic, torno a dir, no de forma determinista, però sí té un major risc de tenir problemes de trastorn de salut mental. Tu, Casanova? Sí, jo tenia un parell de preguntes i estava preocupat, però després de la Cèlia veig que només en tinc dues. O sigui que, no, la primera és, quan parleu d'aquestes dues malalties, sí. Considereu que són dues malalties sí. O una mateixa malaltia amb graus diferents? Es considera que són dues malalties, perquè encara hi ha prou evidència que hi ha diferents poligènics scores, que hi ha diferents... La clínica és molt diferent en casos... Clars, eh? Vull dir, el trastorn bipolar té una associació de l'estat d'ànim i poden no tenir ni una sola idea delirant, no? Del tipus més estrany que sí que té l'esquizofrènia, però sí que hi ha un subgrup de trastorns bipolars que tenen alguna idea, que tenen idees delirants. I després, els pacients esquizofrènics poden tenir una depressió important, amb la qual cosa és aquestes segles que jo he volgut posar, que sí que hi ha un subgrup que, home, a vegades nosaltres mateixos dubtem sobretot al començament i sobretot amb adolescents quan comencen, que no saps en quin grup realment acabaran. Fins i tot el DSM-5, que és la classificació americana dels trastorns mentals, té un subgrup que es diu trastorn esquizoafectiu,
Imagina't que et dic. O sigui, i aquest sí que hi ha, la veritat és que nosaltres mateixos a vegades discutim i l'equip de l'unitat d'esquizofrènia de l'Hospital Clínic diu és un esquizofrènic segur, i l'equip de bipolars de l'Hospital Clínic diu no, és un bipolar segur. És a dir, però això és un subgrup petit. La majoria, o sigui, si tothom diu són molt diferents, i a més mireu el que surt. Realment sembla que té una càrrega neurocognitiva de neuroimatge més intensa l'esquizofrènia que el trastorn bipolar, però pot haver un trastorn bipolar molt greu, que s'assembli, que quasi tingui el mateix disfuncionament que l'esquizofrènia. Hi ha alguna esquizofrènia que no sigui tan greu. Per això hem posat aquest cercle. I per això pensem que és important estudiar-los conjuntament, els nens, perquè sí que tenen algunes característiques que sí que s'assemblen. I torno a dir, quan un pacient ja té 20 anys d'història, que t'explica el que li ha anat passant, és més fàcil posar el diagnòstic. Nosaltres, amb nens i adolescents, a vegades veiem els començaments dels trastorns i és difícil acabar. I sovint deixem el diagnòstic en stand-by. Diem, bueno, diem que és això, però esperem. I fins al cap d'un temps no posem el diagnòstic per veure què passa. Perquè nosaltres vam fer un estudi a nivell de tot l'estat espanyol de primers episodis psicòtics, que serien com a l'inici d'aquests quadres que us dic, i hi havia un percentatge no menyspreable que al cap d'un any no tenien res. Vale? Llavors, és important que, bueno, fer una mica d'estand-by, sobretot quan són edats molt jovenetes. Però la pregunta de si són dos trastorns, home, clarament, i el tractament també és diferent. Vull dir, el trastorn bipolar has d'anar molt amb tractament farmacològic d'optimitzant, o sigui, de mantenir l'estat d'ànim, però sovint també utilitzes els dos diferents els fàrmacs una mica en comú. I han de col·laborar molt, o sigui, la unitat d'esquizofrènia de trastorn bipolar, tant a nivell de recerca com a nivell de clínica, han de col·laborar molt. I la segona, més des del punt de vista genètic, aquests polimorfismes associats amb la malaltia són de tipus dominant? No. Perquè llavors un esperaria que més aviat els fills, si un pare no té el trastorn, quedessin més diluïts, fossin menys greus que els pares, d'alguna manera, no? Perquè entre el genoma del progenitor no afectat, d'alguna manera podria rescatar en part el genoma afectat. Clar. Ho trobeu amb això, que els fills són menys greus que els pares? No. Això no. Pensa que és una cosa molt poligènica. Segons quins hagis heredat, tens més possibilitats. Després hem dit que l'entorn condiciona, els aconteixements vitals condicionen. És a dir, que tot això junt pot fer que un cas d'un fill sigui més greu fins i tot que el del pare. No, això que dius, no. Ara, si per exemple l'altre genoma que és molt sa i té algun... Perquè també hi ha gens que protegeixen. Hi ha gens que protegeixen. Si tens la sort aquesta, sí, pots trobar-te, però no necessàriament. Sí, això podria passar. Per això dic que l'estudi combinat de qui és l'efecte o com d'afectat, no a nivell genètic, però a nivell clínic sí que vam veure això, que si el pare era molt funcionant, el pare, la parella, el nen tenia menys risc. Doncs això que dius tu té tot el sentit. Sí, endavant, jo tampoc ho sabia. Sí. Gràcies. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, Fina. El tema és realment interessantíssim i fascinant. De totes maneres, a mi normalment m'agrada dir que així com en un moment determinat doncs, es pensaven que la Terra era plana i després vam saber que era rodona, que sabíem que es deia que la Terra girava al voltant del Sol i era al revés. Sempre penso que a la nostra època ens diran lo idiotes que érem perquè no sabíem res de les bases biomèdiques de l'esquizofrènia. És a dir, la nostra ignorància en aquests moments és tan gran, amb una cosa tan brutal, que definirà la nostra època i definirà la manca de coneixements en moltes àrees. Però bàsicament jo penso que l'estereotip serà aquest desconeixement general que hi ha de les bases biomèdiques de l'esquizofrènia i les altres malalties mentals. La meva pregunta era una mica sobre les parts genètiques d'això. No m'ha quedat gens clar quines anàlisis genètiques feu. Feu snipper arrays, feu seqüenciació d'exons, feu whole genome sequencing, i la primera part. I la segona part és que amb els polygenic risk scores que s'arriben a construir, quin percentatge de la variància podeu explicar? És a dir, és molt important que en aquests casos tinguem molt present
posant centenars o milers de SNPs, quina part, quin percentatge, diguem-ne, de les probabilitats de tenir esquizofrènia explicarien fent servir aquests poligènics risc scores? Clar, mira, tens tota la raó. O sigui, respecte a la primera part de la nostra ignorància en el sentit global, tota la raó. Tant de bo tinguéssim com amb algunes malalties que sí que dius, mira, aquest és el gen, però fins i tot, fixa't que, no sé, amb les demències, no? Algunes són molt genèticament determinades i se sap fins i tot el gen que és, però són una minoria. La resta... Menys del 100% sempre. La resta no és així. Vull dir, és un conjunt de predisposició i després altres factors ambientals, etc. Doncs tens raó que, per exemple, amb l'esquizofrènia, tant de bo sabéssim què és l'esquizofrènia. O sigui, té un quadre clínic molt variable i ara estan agrupats amb el que, que es diu esquizofrènia, però, bueno, vol dir, potser un dia, quan passa com una miqueta amb les demències, ho comparo perquè poder és més comprensible. Arribarà un dia que sí que llavors es podran diferenciar molt més i també amb l'esquizofrènia. Però en aquest moment el que sabem és això. O sigui, els grans estudis que s'han fet amb 50.000, 100.000 pacients amb esquizofrènia sí que han trobat que hi ha uns poligènics risk scores, o sigui, tenen tota una sèrie de gens que els hi confereixen aquest risc. I això és el que es mira amb altres mostres. Dius, bueno, doncs amb els pacients esquizofrènics això és el que trobem. Si algú té més aquest tipus de poligènic risk score, segurament tindrà més risc. I aquesta és una miqueta el nivell amb el que estem ara, sobretot amb fills de pacients que no han tingut encara el trastorn. És que estem amb fills que no tenen el trastorn. I l'únic que estem intentant averiguar és si hi ha alguna cosa que li confereix més risc. Això és aquest estudi internacional. Nosaltres ara estem intentant mirar altres poligènics risc scores que no siguin d'esquizofrènia, que sigui, per exemple, de desenvolupament cognitiu, o sigui, d'altres aspectes que també venen determinats genèticament i que no siguin esquizofrènia, per a veure si això és el que ens està determinant la clínica que estem veient. Però si el que em dius és que estem a les beceroles d'això, totalment, vull dir que realment a nivell genètic, també amb altres trastorns mentals, sobretot en, o sigui, anorèxia nerviosa. Bueno, ja fa anys que s'intenta unir mostres de tot el món per veure si trobem el gen que produeix l'anorèxia nerviosa. Això probablement ara ja se sap que no es trobarà. És a dir, que hi ha una predisposició a què? A tenir trastorns d'ansietat, a tenir trastorns una mica obsessius, a que quan comences a fer règim a nivell hormonal tot es desequilibri molt més, doncs en aquest cas probablement trobarem el mateix. O sigui, una sèrie de riscos que també venen determinats genèticament que fa que tot es desequilibri molt més quan hi ha algun tipus de noxes ambientals o que la part genètica sigui tan potent que t'ho acabi desequilibrant. Això en medicina, amb molts altres ho trobem, amb el càncer de pulmó, amb el càncer de colon, o sigui, hi ha tota una predisposició familiar, però després, també, si no, no estaríem dient que el tabac és dolent o que segons quina alimentació és dolenta, no? És a dir, que estem a aquest nivell, i en psiquiatria sempre, amb tots aquests aspectes, anem una mica més per darrere que moltes especialitats. Doctor Llimona. Volia preguntar un cas, diguem-ne, més pràctic. Quan es coneix una branca d'una família que ha tingut trastorns bipolars i un suïcidi, per exemple, i una altra branca de la família que ha tingut un diagnòstic d'esquizofrènia i de moment no es veu res, convé començar ja aquest tractament per augmentar la resiliència, posant-se, diguem-ne, obrint el paraigua abans que plogui? A veure, jo penso que sí. Jo penso que, com a mínim, fer un seguiment proper dels nens, perquè si no passaria desapercebut, si és un nen que potser té una mica d'ansietat o que té una mica de... de sota l'estat d'ànim, sovint no estem pendents dels nens si ho tenen, no? Si ja veiem que potser hi ha un risc, home, doncs és molt aconsellable que el pediatre ja estigui, ja no parlo d'anar a salut mental ni de fer cap cosa extraordinària, però sí que estiguin més a sobre. Per què? Doncs per veure els primers símptomes. Una, ja no els primers símptomes, és que aquí vull distingir nens que ja puguin tenir problemes com aquests que hem dit, de funcionament en general a l'escola o a la seva vida, i això evidentment que s'ha d'actuar.
I després, estar molt atents, clar, estar atents a que en qualsevol moment que vegis que, o sigui, un fill d'un trastorn bipolar que ja comença a estar una mica trist, jo estaria molt a prop, o sigui, jo el seguiria més de prop. No, potser estaries més tranquil si és una família de la que, bueno, doncs qualsevol nen pot estar una mica, tenir una mica estàtic uns dies. O sigui, la pregunta, la resposta és sí. O sigui, un dels factors, i això és la realitat abans de poder fer estudis de genètica, que a més, o sigui, que més per als psiquiatres infantils que encara no tenim la història més ens posa sobre avís és si hi ha molta càrrega familiar. Quan una família ha tingut suïcidis consumats, ha tingut ingressos psiquiàtrics per quadres una mica severs, són nens que se'ls ha de seguir molt de prop. Això és així. I si ja presenten algun símptoma, que no cal que sigui aquests, que no cal que sigui esquizofrènia, però que ja tinguin alguna cosa que no funciona, encara més. Per disparar el moviment d'atenció, diguem-ne, amb què s'ha d'estar més atent? A quins símptomes? Amb els nens. Aquest no, només el de bullying o aquestes coses? No. El bullying sempre s'ha de cuidar amb qualsevol nen, perquè és que és igual que tingui aquest tipus de trastorns o no. Però si un nen, ja veiem que no funciona bé escolarment, això és un símptoma de risc, no perquè vulguem que faci una carrera, sinó perquè si es desvia una mica del seu grup d'amics i és un nen, per exemple, un adolescent, que com que no li van bé els estudis, està tot el dia doncs, fumant porros a la porta de l'institut, doncs això ja serà un factor de risc. O sigui, que vagi bé a l'escola, mirar que vagi bé, mirar que no tingui canvis d'humor, mirar si es comunica bé, si té amics, el que nosaltres... Tothom podem pensar, hi ha tots uns signes d'alarma que els pediatres els saben i els pediatres tenen comunicació amb l'equip de salut mental que va un dia a la setmana a veure quins nens li comenten, a veure, amb les imperfeccions que té tot sistema de salut, però això s'intenta fer i si hi ha alguna senyal d'alarma s'ha d'intentar actuar. Com? Amb tractament psiquiàtric? No. Primer només hem de dir a veure a l'escola com va, què passa, li posem una ajuda extraescolar o no, si està trist per què és, mirem a veure fins a quin punt li pot convenir anar a parlar amb el psicòleg de l'escola, a veure què li està passant. Això amb qualsevol nen, que veiem un canvi, que veiem una cosa que no acaba de funcionar, però si a sobre té una història familiar, i ara aquí he posat i no vull estigmatitzar l'esquizofrenia i el trastorn bipolar, però és perquè són els dos trastorns greus que hem volgut estudiar, però qualsevol càrrega familiar important, sabem que també això hi ha aquesta predisposició. Llavors, tant perquè la família no estarà bé, que això és un aspecte, com perquè estaran més sotmesos a problemes socials i ambientals, com he dit jo, per exemple, doncs del nivell socioeconòmic o de si doncs el pare o la mare ha hagut de deixar de treballar per culpa de té una baixa laboral llarga, no? Per tot aquest tipus de problemes, com per la predisposició genètica. Llavors, sí, o sigui, la meva recomanació sempre és que si realment la càrrega familiar és important, fer un seguiment. I, de fet, nosaltres hem tingut pacients jovenets que han tingut un trastorn, després han sigut bipolars i em venen a preguntar, puc tenir un fill, puc no tenir un fill, tu què opines, creus que li transmetré això, què hauré de tenir en compte? Vull dir, tot això es fa, un aconsellament d'aquest tipus, explicant-li una mica la realitat i cada persona escull el que vol i llavors aquests pares, ja et dic, jo vaig veure quan era joveneta, no? Gent que havia tingut adolescents que van tenir un trastorn bipolar, una esquizofrènia, després t'ho pregunten, bueno, poden escollir tenir-lo perquè no és una condemna, però sí que saben que, bueno, que han d'estar una miqueta atents a veure quines coses passen per mirar d'actuar el més precoçment possible. Molt bé. L'última? Hola, moltes gràcies. Molt interessant. Felicitats per la presentació. Gràcies. Jo tinc una pregunta molt curteta, que és que tota l'estona estàs parlant de nens, adolescents, quina és l'edat més precoç que t'has trobat, que has tingut que diagnosticar o que hi ha un nen que ha presentat aquest tipus de símptomes? Mira, l'esquizofrènia i el trastorn bipolar sempre s'havia dit que era la primera vintena de la vida. Això es va anar veient que no era veritat i als 14, 13 ja tenim quadres d'esquizofrènia clars i jo poder la més joveneta que diagnosticar un trastorn bipolar una nena amb 12 anys. Que... Sí, més petits no. A veure, més petits sí, però no, el quadre que presenten no és tan clar, no és tan similar al dels adults. O sigui, són nens que presenten molts canvis d'humor,
que això, respecte, i això hi ha hagut un debat internacional tremendo, perquè hi havia uns equips que de seguida volien posar el diagnòstic quan hi havia canvis d'humor, i altres equips que, poder, més els europeus, que eren dir, bueno, no posis aquest, el que us deia, no posis aquesta etiqueta, esperem una mica, però clar, és veritat que esperar a posar una etiqueta té una part negativa, que és que a vegades no s'actua, i això tampoc és bo. Posar una etiqueta molt aviat també és dolent, perquè llavors el nen poder doncs, estar també estigmatitzat i no és aquest diagnòstic. Però tu m'has preguntat a mi, diagnòstic clar, igual que l'adult són aquestes edats. Amb uns quadres una mica diferents ja s'està comprovant que més jovenets ho poden tenir. ¿Vale? I nosaltres, de fet, o entrem en aquestes edats per detectar coses, però fixeu-vos que amb un que hagin fet un viratge clar cap a una esquizofrenia tribipolar no ho hem anat trobant fins als 4 o 8 anys, o sigui, de seguiment. És a dir, que als 6 anys no ho tindran. Sobretot és l'adolescència, quan comença l'adolescència tots aquests quadres es tornen molt, molt, molt evidents ja. I després entren en una medicació o només és... Si tenen el quadre complet, en aquest tipus de trastorns importants, la medicació normalment és necessària, sempre conjugada amb tractament psicològic, que costa a vegades de fer, perquè costa tenir psiquiatres clínics, ja ho sabeu, no? El problema de que hagin fet l'especialitat i tot això, però sempre en tractament psicològic acorde. Però sí, que és molt difícil controlar un trastorn psicòtic o un trastorn bipolar realment greu sense un bon tractament farmacològic. Gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. No amb els nens petits que tenen aquests símptomes, és diferent, per favor, o sigui, és els quadros que ja tinguin un diagnòstic en ferm. Moltíssimes gràcies, com es veu veure, estem molt contents de tenir-la amb nosaltres, doctora Castro, i moltes gràcies a tothom. Gràcies.